La Germandat de la Virgen de l'Esperança porta 5 mesos preparant-se per la processó que es celebrarà el divendres de Dolors pels carrers de Santa Eulària. Enguany participen 40 portadors. Explica'ns una mica com ho duis ara. Bueno, estamos haciendo el penúltimo ensayo y bueno, deseando ya de que venga el día de nuestra Virgen, el Viernes Dolores, el día 11 de abril. Cogiendo fuerza. Sí, cogiendo fuerzas. Sobre todo coger técnica abajo de una trabajadera. Esta cuadrilla tiene mucha fuerza. Ya lo saben casi todos. El problema lo tiene el capataz para poder igualar a 40 costaleros que tengo. Es una cosa bastante complicada, pero bueno, con tantos ensayos como ya hemos hecho, casi completamente tengo igualada la cuadrilla. Digo igualada porque para que un costalero no lleve más kilo que otro. ¿Cuánto peso lleva cada uno? Más o menos. Aproximadamente entre 27 kilos y 28 cada uno. Oído al largo ahora, oído al izquierdo largo. Ho tenim ben assajat, ja duim a 5 mesos que duim. Hi ha hagut les nostres diferències, però hem aconseguit que la cosa sortigués com toca. Què és el més difícil de tot? Bueno, quan fan l'aixecada a la música, és una de les coses que varen tenir més complicades ells. Una cosa, es van animant constantment, uns i altres. La germandat, hem aconseguit fer una pinya, cosa que m'ho estranyava molt quan varen començar. Hi havia molta gent que era reàcia i que no volia, no creien que aconseguiríem això. Perquè aquí hi ha gent de la península, andalusos, gent de Triana, hi ha eivissencs i mallorquins, que en aquest cas els mallorquins són jo. Però bé, hi ha una mescla de pobles que han aconseguit fer això, que tota la gent aquesta surti i cregui en el que estem fent. Els pallos que van dins són cadascun d'una alçada. Sí, tenen una mida, clar. Hi ha els grossos són els que tenen el recorregut més petit, diguéssim, que estan més aferrats a el que és el pas. I així com van anant endarrere, els palos van baixant per mort de l'altura que té la gent. És a dir, els darrers són els més baixets. Són els més baixets, perquè si, diguéssim, el palo quedàs els darrers a la mateixa altura que el primer, la gent que s'ha de posar tacos, un taco de 10 centímetres, que en aquest cas en tenim un, s'hauria de posar un taco de 25 o 30 centímetres. I no pot ser, perquè si no, no se li aguantaria. I fent això, nivellant primer pels palos, la gent ja se va acoplant barres d'un centímetre, centímetre i mig, segons el que li demani el companyero que té de vora. És la primera vegada? El primer any. El més jovenet. I com ho veus? Bueno, està preparat? Estem preparats, estem preparats. Tu com ho has portat aquesta primera vegada? Bueno, pues sempre és un poc durat, no?, perquè agafes pes, perquè... Però després t'enganxa, és una cosa que és polida, que t'agrada fer-ho i si t'agrada cap endavant. Això és un sentiment que es du dins i la veritat que, bueno, és que és difícil d'explicar, però és que és un sentiment, i tinc l'oportunitat de fer-ho amb aquesta gran hermandat i m'acueixen de... Bueno, molt bé, la veritat, és que estic... no tinc paraules. Acabau, però, una mica cansats, o no? Sí, la veritat que sí, la veritat que acabam derrotats, cansats, però bueno... Cosa que es fa en gust, no hi ha... La meva costalera que hi ha a Espanya, mi Sònia. Bueno, això és el capatàs que m'estima molt. El dia 11 d'abril posaran en pràctica tot el que han après durant aquests mesos d'assajos. Enhorabuena.